L'any 2018, Sant Llàtzer va atendre 2.007 parts. En el moment de l'alta, la taxa de lactància materna era de més del 81%. L'Hospital Palmesà ha fet un gran esforç per enfortir el servei i, com a premi, acaba de rebre l'acreditació IHAN. La IHAN lo que hace es facilitar a través de una serie de fases estructuradas que están avaladas a nivel científico con el objetivo de proteger, promover y asegurar que aquellas madres que deciden dar el pecho tengan el apoyo necesario para conseguirlo. Per aconseguir una lactància natural feliç s'han establert 10 passes. Una sèrie de consells que tenen com a base informar i acompanyar la mare i el nadó. La lactancia materna no duele, entonces el bebé tiene que tener la boca muy abierta para coger un buen trozo de pecho dentro de la boca. Aquesta parella de Sineu acaba de donar la benvinguda en Pau. Tots dos són ben importants en aquests moments de la vida del nadó. Ja és el seu segon fill, però els consells que reben a Sant Llàtzer sempre són necessaris. Cada torn ve una comare, te demana com t'ha anat, te mira el pit, com ho tens, el bebè miren a mirar si s'ha aferrat bé o no. Vull dir, és sempre molt continu el seguiment de com t'està anant. He valorat molt el suport que tens, sobre que sempre hi ha qualcú. Psicològicament això ja me relaxa molt, sobre que sempre puc trobar qualcú. La comissió de lactància la forma un equip multidisciplinar format per comares, infermeres i personal d'admissió, entre d'altres. L'any 2018, 1.683 famílies van ser citades a la zona d'alletament de Sant Llàtzer per resoldre dubtes.